Quan el meu cos ja no recordi l'enyor del teu, romandrà encara en ell l'espera cicatritzada, el perfum de l'espera que és en els llavis que besen l'ampolla, que són els teus llavis, i en la sang que corre pel cos, que és teu. El cos, la sang, tot teu, res de mi no em queda, ni la sang, me l'he transformada al teu nom, que em vincula per sempre a una terra remota i que ara em pertany, i que és feta del fracàs d'una civilització sencera que també representem.